Maiagou jugarem, Maiagou cantarem, Maiagou què direm? Maiagou i la dent de llet! La Maia i els seus amics són a classe amb la senyoreta Teach. Aquesta setmana aprendrem moltes coses del cos humà. Emily Cher, oi que ens havies d'explicar una cosa a tota la classe? Sí, senyoreta, que ahir la nit em va caure la primera dent. Carai, Déu-n'hi-do, quin forat! Que et vas fer mal, que anaves amb bici sense casc. No, Tommy, no em vaig fer mal. Se'm va començar a moure i em va caure. Ostres, tu, quina sort! Jo també tinc moltes ganes que em caigui la dent que se m'està movent. Sí, Maia, és una part molt interessant del creixement. Quan éreu molt petitons us van sortir les dents de llet. Però ara que us esteu fent grans, les dents de llet han de caure per deixar espai a les dents noves. Hola! La meva àvia es guarda les dents noves en un got amb aigua a la tauleta de nit. Senyoreta, també em va passar una altra cosa. Ahir, quan me'n vaig anar a dormir, vaig posar la dent a sota del coixí per l'Angelet i aquest matí m'he trobat un regalet. Aquesta moneda. Uau! Gràcies per l'explicació i penseu a raspallar-vos bé les dents de llet. La mama i el Sammy Go han anat a buscar la Maia a l'escola i ara arriben a casa. Mama, ahir l'Emily Cher va tenir molta sort perquè li va caure la primera dent. Jo, en canvi, no sé si em sabré esperar gaire més perquè també em caigui la dent que se'm mou. Ja ets prou gran per saber-te esperar uns quants dies més. Doncs a mi no em sembla que sigui tan gran. Encara tinc les dents de llet. Vull ser una nena gran de veritat i que quan rigui se'n vegi un forat. Molt bé. Deixa-m'ho veure. Obre bé la boca. Falta gaire perquè caigui? A mi em sembla que segueix el seu curs. Diria que et caurà el cap de setmana. És molt llarg el cap de setmana. Què estaves fent tu quan et va caure la primera dent? M'estava menjant una poma. Hola, Maia. Ja estàs berenant. Més aviat intenta avançar l'arribada de l'Angelet. La Maia té moltes ganes que li caigui la dent que se li mou. Ah, no pateixis, aviat et caurà. El que has de fer és anar-la movent una mica de tant en tant. Sí, papa, ja ho vaig fent. Potser amb aquest puzzle la Maia es distraurà i no pensarà en la res, no hi ha hagut sort. Ah, a veure si amb una mica de ballaruga acaba de saltar la dent. O potser no. I amb una altra poma. Em fa l'efecte que la Maia ni amb una passejada a coll i bé del pare s'oblidarà de la dent. Ni jugant a tocar i parar. S'ha fet de nit i la Maia i el Sammy Go s'estan preparant per anar a dormir. Maia, Sammy, a rentar-vos les dents. Au, Maia, ja sé que costa tenir paciència quan una cosa et fa tanta il·lusió, però pensa que segurament la dent et caurà quan menys t'ho esperis. Mama! M'ha caigut! Però no sé on ha anat a parar. Ostres, no! La necessito per donar-la a l'Angelet. No, mama, com ens ho farem per trobar-la? Què busqueu, això? El papa ha trobat la dent de la Maia. Ja! Felicitats, filleta. L'Angelet s'esperarà que estiguis ben adormida. Vinga, ara posa la denteta sota del coixí i dorm tranquil·la. Bona nit, Maiagou. Bona nit, Sammy. Et trobaré a faltar molt. M'has ajudat a menjar moltes coses delicioses. Bona nit, Maia Go. És molt d'hora. On deu ser la Maia? Em voleu acompanyar a veure si ha passat l'Angelet? Sí, esclar que sí. Una, dues, tres! Oh, mireu! Oh, mira què t'ha portat l'Angelet, quina sort! Et compraràs una altra poma amb aquesta moneda? Em penso que m'estimo més comprar-me xocolata. Xocolata!
Yami també vol cau de dentetes. Oh!